ha arribat el moment de picar el ritme i no tenim els tubs encara acabats. Bé, us dono un parell d'opcions. La primera opció que podem fer és agafar i fer el ritme amb brics de llet. Sí? Aquest podria ser el greu. Podríem tindre l'agut. Sí? I com ho he fet això? Doncs mira, he agafat el bric, l'he tallat i únicament el que he fet és introduir-li dintre l'altre. I aquest podria ser, perdoneu, l'intermig. Doncs apa, a practicar. Que veiem que amb brics de llet no és suficient i no sé com fer el ritme. Bé, doncs us dono altres opcions. Gots d'aigua. A veure, sí, jo als gots d'aigua n'hi fiquem un ple fins dalt, l'altre mig i l'altre una miqueta. No cal que estiguin en colors. Jo he utilitzat colorant alimentari, sí? Perquè vosaltres visualment ho veieu des de casa, sí? Però amb gots de colors i uns bastonets, jo aquests he agafat uns de sushi, de pinchitos, podeu fer en forquilles, com vulgueu. En aquest cas, no podem fer un xoc entre els seus components, o sigui, no podem agafar dos gots i xocar-los, el que seria és fer-lo picant els dos gots a la vegada. Aquí teniu el vídeo.